Bon dia! Som a Badalona, són les 6 en punt del matí i comencem una barbaritat de dia. Barcelona, Cadaqués. Mare meva! Més de 200 quilòmetres, passarem per més de 7 comarques de Catalunya i anirem per muntanya, bici de gravel. I ara anem a buscar l'Ignasi. I ara començant pujant la Vallençana a sobre, Primer collet del dia i encara quedarà una mica. Va, següent vídeo quan surti el sol. Aquí el tenim, Ignasi. El ballarí. Amb la boia de salvament marítim darrere. I som-hi, Ha sortit el sol. Estem creuant el Vallès, direcció l'Ametlla del Vallès. Polígon i més polígon. Ens espera un dia llarg, però serà guapo, Passarem per Vic, per Olot i Figueres. Va, explico un acudit que he sentit avui i fa una mica de gràcia. No, sisplau. Jo és que l'anatomia és el meu punt dèbil d'estudiar. Saps per què? Per què? Perquè és el meu colze d'Aquil·les. No, era boníssim, tio. Pujant la carretera del Puiggraciós a l'Ametlla del Vallès. Per aquí vam venir fa un parell de mesos. Zona Cingles de Bertí. Guapo, Com puja això? Buah, que bo. Passa un home en bici i m'ha fet el comentari més apropiat a la situació. Ens diu, vinga va, que no us queda res ja. I li dic, bueno, anem a Cadaqués. I diu, doncs em callo. Mare de Déu. Santuari del Puiggraciós, Ajuntament de Figaró. Molt bé, seguim cap a baix i ara a direcció Centelles. Quins camps, de colza, guapíssim, grocs. Ara ja no es veuen. Hola, bon dia. Bon dia i bona hora, Catalunya. Són les 8 del matí, més o menys. 50 quilòmetres. Guapo. Això d'allà baix deu ser aigua freda, suposo. I mireu, Puigsegordi. Allà dalt anem cap a Vic. I això és territori Rockgros, que va ser fa un parell de setmanes. Centelles, cap avall. Fuà, no ens esperàvem trobar els camps així, de colza i verds, grocs. Que guapo, Que guapíssim, això. Hem passat Tona i estem al costat de la C-17. Hem passat Malla ara. I en res serem a Vic. Fuà, aquesta baixada constant molt bé ha anat. Per recuperar cames una mica portem 4 hores. Som a Vic. On som, Ignasi? A Vic, I on què? fan els bolis. Hem pillat dia de mercat, tu. Dissabte... Estava campió, xaval. Bona. Hem deixat enrere Vic i Manlleu i seguim per pistes i ara ve una pujada dura, de les més dures de tota la ruta i llarga. Crec que és la carretera de Barcons, però abans també hi ha una altra pujada. Aquí veiem l'Ignasi fent que baixi tot, diu,
que li fa una mica de mal la panxa del menjar i de pedalar. No tinc ni idea on som, però ara anem cap amunt, pillarem la carretera aquella que puja i serà durillo. Bona explicació. El caganer de Vic. De Torelló és on fan la cursa d'anar a dalt, just quilòmetre vertical cap allà dalt. Like al vídeo si un any la fem. I quan arribem a Cadaqués ja veureu, tenim una sorpresa preparada allà i serà increïble. Ja us l'ensenyarem, flipareu. Uau, com està això, Mireu, venim d'aquesta pista d'aquí baix i ara hem agafat la carretera. Si no m'equivoco és la carretera de Barcons i això ja també anomenada carretera de Joanetes, diria. I això va parar a Joanetes, que és un poble de la Vall d'en Bas. I a partir d'allà baixada fins a Olot. Així que bé, crec que és bastant llarga ara aquesta carretera, però anem bé. Som a Sant Andreu de la Vola, Casanova de la Pradella. Buscant una font d'Ignasi T7. Ja som a dalt, coll de Bracons, i ara carretera tot baixada fins a Olot, la Vall d'en Bas, i entrem a la Garrotxa i província de Girona. Primer cop pujant Bracons, prou entretinguda. L'últim tram no és gaire bonic, la veritat, però suposo amb sol i a l'època de tardor pot estar molt guapo. Però el primer tram m'ha agradat molt, des de Torelló. Ole, som-hi cap avall, cap a Olot, allà baix. I aquí tenim el Puig Sacalm. Ignasi, què tens a la boca? La Vall d'en Bas, baixada feta de Bracons. Déu-n'hi-do, mireu el Puig Sacalm allà dalt. Avui fa un dia una mica estrany, però temperatura ni fred ni calor. I ara via verda fins a Olot. I via verda, d'Olot. Quins records pirinexos. Buah. Som a Olot. Deixem enrere Olot i ara direcció... Crec que passarem per Castellfollit de la Roca, poble emblemàtic català, i objectiu arribar de dia a Cadaqués. Jo només demano això. Són les 2 del migdia i... a veure, anem prou bé. Bona! Ara és molt favorable, 70 quilòmetres fins a Figueres i comencem la pujada final a Cadaqués, però encara queda. I segur que hi ha alguna pujadota al mig. La Garrotxa mai falla. Castellfollit de la Roca, baixada. Venim de Sant Joan les Fonts i ara seguim cap a baix. Cap a Figueres. Va, quilòmetre 132. Aquí darrere tenim la part sobre de la Roca, tu. És guapo, feia molt que no venia per aquí. Castellfollit de la Roca. Bueno, sempre hi ha un moment del track una mica així, doncs ha arribat el moment. Estem passant per un camí. Mare meva, tu. Ens estem ficant per camins molt guapos, per aquí. Hem passat Besalú, no hem parat al poble perquè si no perdíem molt temps, però ara, arribant a Figueres, ja som a l'Alt Empordà, arribant a Figueres, quilòmetre 180. Hem d'agafar ja la carretera que puja cap a Cadaqués
i s'haurà acabat, tu. Ara anem una mica millor, l'Ignasi va bé. I estem anant de poble en poble. Bé. Peus mullats. Peus molls. Estem a punt d'arribar a l'inici de la pujada final a la zona del Cap de Creus. Encara hem de passar alguns pobles, però quilòmetre 197. Bé, jo vaig prou bé. Home, es nota, porto 2 caps de setmana fotent el primer 200 quilòmetres en un dia i el segon 230 quilòmetres en 2 dies. I avui 200 avui. Així que bé, l'Ignasi ha anat molt bé, la veritat, però ara li està costant. Però bé. Mireu allà lluny l'observatori de Cadaqués. Hem d'arribar més o menys allà i baixar. Ara sí, pujada final a Cadaqués, la carretera. Fa una mica de vent. He parat per agafar més menjar de darrere i l'Ignasi ha tirat una mica. Uah, molt dur, Ara al final no s'acabava mai, no podíem arribar mai aquí a la carretera aquesta. I ara per fi pujant-la. És llargueta, però no és molt dura. Buah, quin dia més estrany fa, Està tot així, però ens queda això pla i ja baixem, tio. Quina bèstia, bro. Estàs mort. De l'1 al 10? 10, 11, 12, 13. Mal de cames o què? De cap i de cul i de tot. Buah, és que quina animalada, Portem 12 hores, 210 quilòmetres. Però ja ho tenim, tio, i el sol encara el tenim aquí dalt, Cadaqués! 8 quilòmetres! 8 quilòmetres! Uah! Mireu, Cadaqués, 8 quilòmetres. Dia històric! Nois, Les demanem una foto? on som? Ignasi, hem arribat. A Cadaqués? No m'ho crec. Som a Cadaqués. Després de 13 hores gairebé. Mireu, Perdona? Són les 7 i pico de la tarda. Una foto, tio. Dia històric. Buah, quina baixada espectacular. Que guapo, Buah, tio. 221 quilòmetres. I mireu on som, Els amics de WeCamp Cadaqués, càmping de luxe arreu de Catalunya i diria que Portugal també, ens han deixat passar la nit en un dels seus bungalows, casetes petites, i és brutal, estem flipant. Mireu com és això. Tenim aquí, n'hi ha moltíssimes, n'hi ha de diferent tipus. Nosaltres tenim la casa petita i mireu per dins, aquí tenim l'Ignasi amb el seu cabell espectacular. Llit a dalt, cuina... No, aquí està tot. Quina passada, terrassa. I ara ens dutxem i cap al centre. Bon dia, dia 2. Ens despertem aquí, WeCamp Cadaqués. Hem passat una nit estupenda. Hem dormit perfecte. Jo he dormit aquí dalt. Tenim aquí l'Ignasi. I ara, què passa avui? Dia amb molt vent, molt mal temps. La primera intenció era baixar cap a Massanet-Massanes i allà agafar el tren, però el que farem serà anar a Figueres, farem una mica de ruta, anirem al Cap de Creus i després segurament baixarem Port de la Selva, pujarem Sant Pere de Rodes i després ja baixada cap a Figueres. Avui dia més suau, més curt,
però ens ho passarem bé també. A veure si el vent ens deixa. Preparant bici, bossa i mireu, la cuina aquí és perfecta, la veritat. Molt guapo, jo no coneixia aquest lloc i si veniu aquí a Cadaqués voleu estar una mica tranquils i molt bé, ja sabeu. Deixem enrere avui Camp Cadaqués. Oh, quina passada, hem vist la piscina. Increïble. Anem cap al Cap de Creus i a veure el vent. Cap de Creus, paradís! Part de Cap de Creus! Baixem! No fa sol, però es veu prou bonic. Ara ja ens acomiadem de Cadaqués i cap amunt. L'Ignasi no sé on pebrots està anant, però està per allà. Ja després de baixar de Cadaqués, passar per Peralada i ara a Vilabertran, arribem a Figueres i aquí s'acaba l'aventura, Espectacular, ha anat superbé. Agafem tren i cap a casa. Fa una mica de vent, ha plogut un pèl, però molt poc. I ara ben a favor tota la baixada, menys mal. Quina passada. Superguapo. Fes un resum de l'experiència. Brutal. Barcelona, Cadaqués. Increïble, increïble. Ens hem passat genial. La ruta xulíssima. Tot positiu. Tot positiu. Fins la pàjara, tot positiu. Totalment d'acord, ha estat molt guapo. Ho repetirem perquè la ruta ha sigut brutal, la teniu a l'Strava a la descripció. Tot és ciclable, 0 carreteres nacionals i molt guapo, alguns caminets superxulos. Va, ens veiem a la propera. Adeu!